Bona tarda. En primer lloc, gràcies per la vostra assistència. El grup per una economia social del Col·legi d'Economistes ha muntat aquest acte, que és el primer del cicle d'aquest curs, que hem pensat que podia interessar als col·legiats i altres públics que potser encara no venen massa al col·legi, però que esperem que vinguin. I és un acte en el que el plantejament és que les dues persones que a nivell de Catalunya i de Barcelona estan duent a terme els projectes i els temes d'economia social amb uns títols llarguíssims, uns títols molt llargs, però que en definitiva es tracta de tirar endavant el tema de l'economia social a Barcelona i a Catalunya, des del govern de la Generalitat i des de l'Ajuntament de Barcelona, els tinguem aquí perquè ens expliquin els seus projectes, els seus plantejaments de futur i després, amb la intervenció de vostès, penso que li plantegem els problemes i les possibles solucions als problemes en què aquest sector es troba al nostre país. Començarem, el format serà evidentment 2 intervencions i després un torn obert de paraules que crec que hauria de ser el més interessant de la sessió. Començarem amb Josep Vidal i Fàbrega, director general d'Economia Social, el tercer sector, les cooperatives i l'autoempresa de la Generalitat de Catalunya. El senyor Josep Vidal és diplomat en Ciències de l'Educació, mestre i educador social, ha cursat especialitzacions en Economia Social, el màster en Economia Social per la Universitat de Barcelona i el postgrau en Direcció d'Empreses Cooperatives per a SADE, Direcció i Administració Pública, de SADE també, i especialització i recerca en educació en el màster de recerca en educació, especialitat desigualtats, investigació i acció educativa per la Universitat Autònoma de Barcelona. Avançat de la seva carrera laboral exercint com a educador social en un centre residencial d'acció educativa, CRAE, i és tècnic i cap d'àrea d'acció social a l'administració local i posteriorment va assumir tasques de coordinació pedagògica a la mateixa fundació. A partir d'aquest moment desenvolupa tasques de gerència i direcció en entitats educatives i molt pròximes al territori. Persona compromesa amb organitzacions del tercer sector social de Catalunya i ha portat a aquest sector la seva experiència. En l'esfera política ha estat regidor de Sant Gregori des del 2003 fins al 2015, desenvolupant diferents càrrecs a les comarques gironines. Actualment, com hem dit, és director general d'Economia Social, tercer sector, cooperatives i autoempresa de la Generalitat de Catalunya. Gràcies per haver acceptat la nostra invitació. Endavant. Molt bé, moltes gràcies. Al final el nom podria ser perfectament director general d'Economia Social i Autoempresa, però bueno, venen d'històric. En tot cas, agrair al Col·legi d'Economistes que ens hagin convidat. Jo crec que les oportunitats per explicar el que volem fer o com ho veiem sempre és interessant i a més en àmbits en què segurament ens costa més arribar-hi a vegades en aquest sector. Si em permeteu, jo intentaré fer primer un petit context de per què es parla ara més, ens sembla, d'economia social. Tenim un context que venim d'una situació de crisi en què les polítiques neoliberals han provocat més desigualtat que mai i menys empobriment que mai. Les solucions a la crisi han estat bàsicament la contenció de la despesa pública, la privatització, les aliances amb lobbies econòmics i mercantilització de quasi totes les esferes públiques. Això en tenim exemples i un dels elements, per exemple, claus en la renovació és el retorn del govern d'alguns serveis. Tant és així que alguns estudis fins i tot conclouen que el 75% de l'increment de les desigualtats prové de l'empobriment o dels canvis en el mercat de treball. La crisi també ha provocat, ja ho sabem, amb la modificació de les normes, un empobriment en el mercat de treball,
sobretot una dificultat en l'accés de treball, i això ha provocat aquesta desigualtat i aquesta feblesa, i quan un bé és escàs es converteix en molt competitiu i no tant en un dret sinó en qui pot l'agafa i els altres queden més apartats. Tot i així és veritat que sembla que tenim alguna notícia de que millora la situació, però en el mercat de treball el que ens trobem és que creixen els llocs de treball però més precaris que mai. Per tant, la sortida de la crisi ens està portant a un país molt més desigual, molt més injust i amb un entorn laboral molt més precari. Una de les fórmules o una de les maneres que troba la gent per sortir d'aquí és la col·laboració, el treball conjunt, el treball entre tots i l'economia social. En aquests entorns és quan apareixen els grups de joves o els grups de persones que s'uneixen i troben alternatives a la gestió de qualsevol tipus de servei o de consum o de treball per trobar solucions a un context realment difícil. Què és el que en primer terme creiem interessant nosaltres com a govern? Doncs és el desenvolupament de les empreses socials. Les empreses socials a Catalunya no tenen marc legislatiu, tenim una llei espanyola que no respon segurament a les necessitats de l'actualitat, es va fer l'any, si no recordo malament, l'any 2011, i deixa tots uns flancs oberts en el concepte d'empresa social quan, a més, és un element que la Unió Europea reconeix com una de les estratègies més importants per tallar la desigualtat. Per exemple, l'any 2015 el Consell d'Europa reconeix a l'economia social i a l'empresa social la capacitat de generar creixement sostenible i integració. El Consell Social Europeu reconeix això. La Comissió Europea, en el seu document del Social Business Initiative, defineix les empreses i fa un estudi sobre les empreses en el marc europeu i diu el mateix. Tenim aquests indicadors. I quan diu el mateix, jo sempre dic el mateix, la Comissió Europea no és pas susceptible de ser un ens molt procliu a estimar el que en diríem l'economia social, però realment quan hi destina tot un pla, hi destina esforços, hi defineix i treballa, vol dir que realment respon als objectius que s'ha marcat l'estratègia 2020 de tallar les desigualtats. Algunes dades que us podria donar a nivell d'economia social a Catalunya. Tenim 3.978 cooperatives a dia d'avui, que ocupen 45.000 persones. Tenim 890 societats laborals a l'octubre de 2016. Centres especials de treball en tenim 211, amb 14.000 persones ocupades. Empreses d'inserció, us estic detallant dades i després desenvolupo una mica el que vull dir. Empreses d'inserció 57, amb 2.479 persones ocupades, associacions 66.000 persones, 66.000, i fundacions 2.575, i mutualitats de previsió social 35. Què vull dir amb això? Amb això vull dir que a Catalunya, i com segurament tots sabeu, a Catalunya ja fa històricament tenim una xarxa o un teixit empresarial d'economia social que jo en diria fort. En diria fort perquè veu de la història de Catalunya, que a principis de segle neixen les cooperatives, els ateneus, al voltant de l'empoderament del treballador, al voltant de la presa per part dels treballadors dels mitjans de producció, i a més tenim tota una xarxa i un teixit associatiu que realment és caldo de cultiu perquè la gent treballi conjuntament i s'estructuri. Per tant, històricament nosaltres partim, creiem, amb una certa avantatge en relació segurament a altres llocs. El que sí que és veritat és que ens manca aquest marc normatiu, aquest impuls
reconeixement de què estem parlant quan parlem d'economia social o d'empreses socials. Tot i així, perquè us feu una idea, el 2001 la Generalitat de Catalunya va publicar un llibre, el llibre blanc de l'economia social, en què ja es definien, amb tot el sector, ja es definia quina era l'estratègia o quins eren els valors que podia desprendre o que havien de complir, perdoneu, les empreses socials. Tot i aquesta feina, el 2001, això es deixa en un calaix, s'obliden, pensem que no estem en l'època pitjor, estàvem en bonança i probablement el treball venia segurament demandat més pel sector que no per la pròpia Generalitat i per tant es deixa en un sector. Però malgrat això podem dir que ja hi ha tota una tasca feta. Hi ha un cert consens en el sector de què és el que és empresa social, amb què definiríem. L'empresa social, faig un esbós, en tot cas jo entenc que ja ho coneixeu, llavors en podem parlar si voleu, però bàsicament el que ha de complir és ha de tenir un objectiu social, ha de ser una iniciativa d'un grup de ciutadans, ha de posar en valor el treball per sobre del capital, ha de tenir una governança democràtica i nosaltres en aquest govern hi afegim, entre d'altres coses, perquè hauríem de desenvolupar-ho més, nosaltres hi afegim que hi hauria de tenir equitat laboral i justícia laboral interna, com a mínim. També val a dir que ja tenim experiències a nivell europeu en què han institucionalitzat el concepte d'empresa social. I per tant no partim de res, és veritat que tenim un veí molt fort, que és França, que ha fet una llei d'economia social i solidària, que jo crec que ha de ser l'objectiu a mitjà plaç a fer, el que passa que segurament abans hem de recórrer un camí de consens entre tot el sector, perquè això encara probablement no hi és. Després suposo que en Jordi ho desenvoluparà més bé en el pla d'impuls, però quan parlem d'economia social i solidària, jo en aquests moments, com que m'han demanat què és el que plantegem com a govern, com a prioritari, ens plantegem més la vessant empresa social, que és la part de mercat, de l'economia social de mercat, que produeix béns i serveis en el marc del mercat, i en canvi també tenim tota una part d'economia solidària, que és tota aquella que es mou fora d'aquest mercat, que també genera economia, que també genera beneficis socials o genera intercanvis, i que sovint, i per això penso que ho pot explicar més ben Jordi, sovint o per definició es concreta en un àmbit territorial molt proper i que la Generalitat difícilment hi pot fer incidència més enllà de posar marcs normatius. Hi ha tot un tipus d'aquesta economia que són els ajuntaments, són els ens locals i tenen la capacitat d'incidir perquè la proximitat és clau. Abans d'entrar en coses concretes del que fem, també és veritat que en aquest marc de suport a l'economia social, la Unió Europea, ara no me'n recordaré la directiva, perdoneu, però treu una directiva de treure de mercat els serveis a les persones. És a dir, el que es veu des d'Europa, i això és obvi i ho veiem tots plegats, però a vegades costa que els governs ho vegin, és que hi ha tot un seguit de serveis que no han d'estar sotmesos a mercat o que no només han d'estar sota criteris purament economicistes, diguem-ne així, o econòmics. I per tant treu una directiva que permet als governs prioritzar models de contractació de serveis a les persones sota criteris de qualitat, de proximitat, d'organització interna de les empreses, i dintre d'aquesta directiva treu un article, que és el 77, aquest sí que me'n recordo, perquè és el nostre, un article en què permet treure convocatòries reservades específicament per un tipus d'empreses que no en diu el nom, però en canvi els adjectius que hi posa, els criteris que hi posa són els criteris d'empresa social. Això des del propi govern, des del govern ho estem treballant tant en l'àmbit de serveis socials i de salut per poder treure normativa que ens permeti fer això i alhora, perquè això estaria restringit a l'àmbit purament serveis socials, i alhora Afers Exteriors, que és qui té la contractació pública, està elaborant un avantprojecte de llei de contractació de serveis a les persones que vol tenir en compte aquests criteris.
Un altre element que a mi m'agrada remarcar és que nosaltres, és veritat que com que nosaltres formem part del Departament de Treball i òbviament tenim el mercat de treball i la situació dels treballadors i sobretot dels treballadors la situació i per tant treballar polítiques d'aquestes, és veritat que un dels elements claus de l'economia social jo crec que en aquests moments s'ha de tenir en compte i nosaltres ho estem estudiant, fa relativament poc que hi som i per tant hem de veure com ho podem treballar perquè això només es pot treballar amb el sector. Creiem que l'impacte real de les empreses socials vindrà des del consum. Quan parlem sovint, parlem d'estructures d'economia social que el que permeten és la unió de treballadors per desenvolupar estratègies productives, per vendre productes, però en canvi sovint ens oblidem que en un mercat com avui, dels que tenim nosaltres, ja no és tant el treball el que marca el ritme, sinó que qui marca és el consum perquè la producció està lligada íntimament al consum. Si aconseguim generar aquest marc normatiu en què posem en valor, diem marc normatiu perquè és l'única manera de posar en valor visualment, creiem, segurament n'hi ha més, potser algú altre té més imaginació, no? Però creiem que de la mateixa manera que s'han creat segells de qualitat de molts tipus, poder crear segells de qualitat o acreditacions, diguem-li com vulguem, ha de ser fàcil. Bàsicament l'impacte tindrà és que les empreses s'hauran d'adaptar i per tant qui vulgui formar part del cos d'empresa social haurà de complir uns certs requeriments, però sobretot ens donarà estratègies de visualització de què estem parlant. Tots segurament tenim molt clar que quan anem a comprar podem comprar productes de proximitat i productes quilòmetre zero, ecològics, però en canvi no tenim res que ens defineixi quan els productes són amb equitat laboral o amb objectiu social o amb criteris d'emprenedoria col·lectiva, d'intervenció comunitària, diguem-ne, molts de tipus. Per tant, ens ha de permetre visualitzar i sobretot que els consumidors els hi arribi que aquest és un espai que han de prioritzar el consumir. I l'altre que crec que ha de tenir l'economia social com a estratègia prioritària és que permet l'aliança dels consumidors. I tots segurament coneixeu suficientment cooperatives, que probablement és allà on tenim més exemples, en què ja no hi ha una aliança de treballadors, sinó que hi ha una aliança de consumidors. La històrica, almenys des del meu punt de vista, la que conec és l'Abacus, que la coneixeu segurament tothom, no? Però en canvi tenim cooperatives de consumidors relativament noves que estan en àmbits estratègics. Estic parlant de Som Energia i en podríem trobar d'altres. Per tant, sí que és bo i a nivell de Catalunya tenim molta cooperativa de treball, però en canvi ens manca aquesta força que fa que els consumidors s'aliguin per canviar precisament el que és l'economia. Què és el que fem concretament? Concretament, nosaltres tenim en el marc de la Direcció General tenim un programa que es diu Aracop, que espero que el conegueu tots, que en aquest programa el que fem és precisament això, intentar donar suport a l'economia social, centrat bàsicament al cooperativisme. Crec que hem de posar en valor el cooperativisme a Catalunya com a fórmula prioritària de l'economia social per dues raons. Una per història, té una història molt arrelada a Catalunya, per tant tothom sap bé el que és el cooperativisme i ho relaciona molt directament en aquesta aliança dels ciutadans per revertir injustícies, però alhora també és veritat que és l'únic marc normatiu que tenim, i a més competencialment directe, que podem gestionar nosaltres, i que a més és l'única fórmula jurídica que respon directament als criteris dels que estava parlant jo abans d'empresa social. Si hi ha alguna fórmula jurídica que respon a això és la cooperativa. Per tant, prioritzem el cooperativisme. Ara bé, és cert que ens interessa no tant, perquè ens podríeu dir, no? Doncs per què empresa social no la convertiu en cooperativa directament, no? I per què no feu cooperativa, no? Hem de jugar primer en la realitat catalana, la realitat que abans us he descrit, quin eren el conjunt de fórmules jurídiques que conformaven
i segurament n'he deixat algunes que són grups no formalitzats, diguem-ne així, quin era el conjunt d'entitats que conformaven l'economia social a Catalunya, però hi ha un altre element clau, que és que la Unió Europea, la Unió Europea i en general els mercats, un dels elements claus en el mercat és la lliure concurrència. I per tant, en el moment en què tu vols prioritzar una sola fórmula jurídica en contractes o en serveis o en qualsevol tipus d'aquesta cosa, a nivell legal topa amb la lliure concurrència, que és un valor bàsic de la contractació a nivell europeu. La fórmula d'empreses socials, de compliment de requisits d'empreses socials sota qualsevol fórmula jurídica, ens permet anar uns passos molt més grans. A la llarga hauríem de poder fer que el cooperativisme fos el que responés? Segurament sí, no? Però mentre estiguem en el marc crec que hem de trobar les estratègies pròpies per poder donar resposta. En tot cas, que m'he liat una mica i segurament no sé si vaig bé de temps. Una línia d'actuacions ordinària que bàsicament preveu 5 àmbits d'actuació, un suport a la creació de cooperatives, un suport al món educatiu i universitari, perquè creiem que és imprescindible que no només un cop han sortit de l'àmbit formatiu els joves que estiguin interessats, ens interessa que rebin la formació prèviament a que surtin formats, perquè quan s'hagin de plantejar si volen emprendre, que ja es plantegin la possibilitat d'emprendre sota el marc del cooperativisme o de l'economia social. La formació i millora de la gestió de les cooperatives, abans no m'he estès perquè si no després no arribo al temps, però hem de pensar que les cooperatives a Catalunya han demostrat una fortalesa durant la crisi molt més alta que qualsevol altre tipus d'empresa i tenen un índex de supervivència molt superior a qualsevol altre tipus d'empresa. Hem de pensar que la mitjana d'una empresa dura a Catalunya un any i en canvi en fórmula cooperativa sol durar 3-4 anys, com a mínim, de mitjana, perquè algunes es moren, les altres. I per tant, necessitem formar els propis cooperativistes, en la gent que ha muntat aquestes empreses perquè cada cop siguin més competitius, perquè en el fons el que volem, jo sempre dic el mateix, el govern és molt general, el govern de Catalunya, per tant intenta beneficiar a tothom, però ho fa a través de direccions generals, i a mi m'ha tocat la Direcció General d'Economia Social, m'ha tocat no, m'ho han proposat, però en tot cas la meva funció és, o el meu objectiu, i sempre ho dic, i quan parlo amb el secretari general, la consellera em diu, home, no siguis tant, però la meva és que si poguéssim substituir totes les empreses de Catalunya capitalistes a empreses d'economia social, aquest és el meu objectiu. I per tant, a mi no es tracta de ser complementari, sinó que anem agafant àmbits, anem creixent, segurament en part que no ha crescut l'empresa capitalista, però anem creixent també prenent espai a l'empresa capitalista. I per tant, per ser competitius també n'hem de saber més, i sobretot un element clau, que és que sovint ens trobem, o jo havia viscut, i quan he entrat a Direcció General m'hi trobo, que el món de l'economia social té cert complexa, i en segons quines formacions es deixa formar per àmbits que no tenen ni idea del que és l'economia social. Direcció d'empreses. Llavors fem un curs de formació i qui t'acaba formant en direcció d'empreses, com heu vist en el meu currículum, el postgrau d'Economia Social i Cooperativa, me'l va donar una ESADE. I dius, bueno, ja està bé, a mi em va agradar molt la formació que va donar, però no sé si és ESADE qui m'hauria d'haver donat la formació per direcció de cooperatives. No ho sé, no, crec que no, directament, no? Ja hi ha gent que forma en aquest sentit, però en canvi, en general, ens passa això, i per tant intentem fer això. Llavors, creixement i internacionalització, promoció i difusió, òbviament, i al final ajuts més directes, que és incorporació de socis, capitalització, que són estratègies d'enfortiment ja directament financeres. I després, una línia, nosaltres hem tingut la sort o la desgràcia, diguem-li com vulguem, d'estar a la Direcció General en un moment en què el govern de Catalunya aposta, dic desgràcia perquè són molts diners i els has de gastar bé i llavors tots són riscos, no? Però ens aporta molts diners per poder fer coses a nivell d'economia social. Sobretot ens ho ha centrat, i aquesta és la llàstima, és l'únic pero que hi posaria, ens ho ha centrat en l'àmbit de creació de llocs de treball. En el ple de la pobresa, no m'ho feu dir quin mes,
hi ha una resolució que específicament ens posa a disposició un 20% dels fons d'ocupació per creació de cooperatives i llocs de treball en cooperatives, centrat bàsicament en joves i majors de 45 anys, però al final també ens permet anar a tot arreu. Això són 18 milions d'euros. 18 milions d'euros en 18 mesos, que era el que havíem d'estar al govern. Això jo sempre anava dient, al principi que vaig entrar, això és una responsabilitat meva, del govern de Catalunya, perquè gastar aquests diners ens dona uns grans beneficis, unes grans oportunitats, diguem-ho així, beneficis encara no ens n'ha donat, grans oportunitats, però també ens posa sota un focus de molta responsabilitat, perquè els diners que ens van a nosaltres no van a altres llocs. I per tant, si no som capaços de donar resposta als requeriments del país, que al final, si ens ho destinen del fons d'ocupació, és per crear més llocs de treball i per crear més llocs de treball de qualitat, això pot ser un efecte boomerang, que diem, ja us ho vam donar una vegada i no ho heu sabut fer i ara ja no us ho donarem més. En tot cas, jo crec que l'estratègia que hem pres és la correcta, jo crec que ens en sortirem. Nosaltres el que hem fet, la proposta que fem al país, perquè al final ho hem revertit cap a la societat i cap al municipalisme, és pensar molt fàcil. D'on sorgeixen les oportunitats econòmiques o les oportunitats de l'economia social? Sorgeixen del territori. La diferència amb l'economia capitalista, diguem-ne així, i amb les grans inversions, la diferència és que neixen de les persones i les persones viuen en territoris i estan vinculades al territori. La fortalesa del cooperativisme bàsicament ha sigut i ha aguantat la crisi perquè quan tu ets el propietari de la teva empresa, com a treballador, difícilment aprovaràs una deslocalització o un ERO, sinó que et buscaràs la vida perquè tingui continuïtat. I la segona és que normalment les cooperatives i l'economia social està molt lligada al territori i per tant té un coixí territorial de reconeixement que fa molt més difícil que s'accepti que allò es tanqui, perquè està vinculada, perquè la gent el coneix, i per tant el que fem és treure una línia que en diem Ateneus Cooperatius, que no sé si n'heu sentit a parlar, que el que pretén precisament és això, reforçar l'economia cooperativa des del propi territori, des del propi cooperativisme. Els Ateneus Cooperatius no deixa de ser una aliança, pretenem que sigui una aliança territorial en què les cooperatives i les entitats d'economia social del territori s'impliquin per generar més economia social i més cooperativisme en el territori, perquè si són capaços de fer això, ells també ens en sortiran beneficiats, a banda de que el cooperativisme explícitament diu que una de les funcions de les cooperatives és generar més cooperatives i per tant aprofitàvem aquesta sinergia, l'intercooperació, aprofitàvem això. I aquí també hi vinculàvem els ajuntaments. Enteníem que era absolutament estratègic que aquests diners no es quedessin en l'àmbit central de la Generalitat de Catalunya i que nosaltres repartíssim en funció de les peticions, sinó que fos el propi territori qui decidís què volia fer amb aquells diners. Per tant, el que hem fet amb aquests Ateneus Cooperatius és treure 15 propostes d'Ateneus Cooperatius situats, distribuïts territorialment de manera ampla, 2 a Girona, 1 a Ciutat de Barcelona, 6 a l'àrea metropolitana, 2 a Camp de Tarragona, 1 a Terres de l'Ebre, 1 a Comarca Catalunya Central, 1 a Lleida i 1 a l'Alt Pirineu. Més enllà d'aquesta distribució territorial no hem marcat res més. A Girona es presentarà qui es presentarà, les aliances que s'hagin de presentar i que tinguin la suficientment força per presentar-se i per construir aquest àmbit d'economia social. Ens donava una altra eina als Ateneus, que és la distribució uniforme de l'economia social al territori. Tenim un problema a Catalunya o no? En tenim molts, però a nivell de cooperativisme i economia social tenim mal distribuït l'economia. Tenim a Lleida i Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre una gran força del cooperativisme agrari, però en canvi tenim molta feblesa amb altre tipus de cooperativisme i feblesa relativa amb entitats del tercer sector i
associacions. A Barcelona i ara metropolitana tenim una gran força, i això l'estudi que va fer l'Ajuntament també ens ho va permetre una mica visualitzar, tenim una gran força del cooperativisme de treball, però en canvi segurament ens manca reforçar altre tipus d'economia social. A Girona, que és d'allà on soc jo, tenim poca cosa de tot, no tenim ni gaire cooperativa ni gaire entitat del tercer sector. A Catalunya Central s'hi fa, no fa, i a l'Alt Pirineu l'Alt Pirineu i Aran ja no us ho explico, el dia que vaig anar-ho a explicar quasi bé vaig haver d'explicar què eren les cooperatives, no? Perquè és veritat que en alguns llocs s'han mantingut amb molta fortalesa i en altres llocs el franquisme va aconseguir el que volia, que era destruir aquesta xarxa de col·laboració conjunta. Per tant, com a estratègia important és la difusió, el creixement del cooperativisme en tot l'àmbit del territori català, i no és que no estimem Barcelona i per això només ne destinem un d'Ateneu, sinó que precisament a Barcelona per la seva força creiem que aquest any no ens tocava, ens interessava difondre. Us he dit 18 milions, aquest any en què estem 6, l'any que ve en queden 12, per tant tenim l'oportunitat l'any que ve, si va bé, perquè tampoc el que no volíem fer era, això és una aposta, creiem que el cooperativisme ho ha comprat i el tercer sector ho ha comprat, però el que no ens permetrem el luxe és que si no funciona i totes les veus ens diuen que això no va bé, de continuar-ho fent per tossuderia. Per tant, també ens deixem la porta oberta de veure com funciona. I l'altra línia estratègica, que són coses molt concretes, us he explicat una mica molt generat i dues coses molt concretes, és el que en diem projectes singulars. Precisament, una és la distribució territorial, el suport a la petita economia territorial, i l'altra en diem singulars perquè han de ser projectes molt específics sectorials i de gran impacte de creació de llocs de treball. Per què? Bé, perquè malgrat aquesta diversitat distribuïda a nivell de territori sí que tenim grans cooperatives i gent d'economia social molt forta que pot tenir projectes de molt impacte en sectors estratègics i per tant ens interessava que si algú tenia algun projecte que realment pogués fer forat en algun àmbit de serveis bàsics de les persones, posem pel cas, tingués la capacitat de poder-li donar, perquè l'altre era més a micro i per tant ens interessava. I poso un exemple perquè a vegades amb els exemples es visualitza molt més bé. Què és el que m'agradaria a mi? Jo ho he anat explicant a territoris i els anava, com que venien ajuntaments i consells comarcals, jo els anava donant idees. Què és el que m'agradaria a mi? Per exemple, un exemple que a mi m'agradaria molt, que és nosaltres tenim a Catalunya una cooperativa que gestiona l'aigua a Olesa de Montserrat i és una cooperativa de consum, la Comunitat Minera Olesana, segurament la coneixeu. És del 1868, si no recordo malament, per tant té una experiència en gestió de l'aigua des del cooperativisme de consum brutal. En uns moments com avui, que estem visquent tota aquesta línia de recuperació de sobiranies per part de la gent en els serveis bàsics i que no es converteixin en negocis per a empreses privades, hi ha una fórmula molt clara que nosaltres ja recolzem i en tot cas jo personalment em sembla perfecta, que és la recuperació directa de la gestió per part d'ajuntaments, però també hem de tenir clar que el model de funció pública i d'organització administrativa que tenim és la que és. I per tant, hem de fer un pas o algun dia, i això espero que no ho hàgim de fer nosaltres des de l'economia social, que ho faci funció pública, en transparència, amb agilitat, amb tot un seguit de coses que segurament ens anem a l'administració i estem mancats, tots deveu tenir exemples de relació amb la Generalitat i amb l'Ajuntament en què les coses són molt costoses. Però a més hem de trobar noves fórmules de participació de la gent, la gestió, noves fórmules que en aquest cas són reconegudes. Per tant, jo què els deia als ajuntaments? Home, vosaltres que gestioneu l'aigua, que teniu capacitat de donar serveis directes a la gent que els impacti, agafeu exemples ja existents. Com pot ser que a Catalunya tinguem una comunitat minera olesana del 1868 que sap com gestionar l'aigua, que és un servei bàsic, públic, i que tots els ciutadans del municipi participen d'aquesta cooperativa i per tant tenen dret a opinar sobre el preu de l'aigua en una assemblea.
i en canvi no hem sigut capaços de replicar-ho un lloc més. Si algun ajuntament s'atreveix, és un singular. Això no és tan petit com perquè sigui micro, és de gran impacte. No? Aquest seria un element. En tenim d'altres, d'exemples. Un cop vas descobrint, jo venia més de la part del tercer sector, però un cop vas descobrint, doncs te trobes això, no? Camprodon, una cooperativa que gestiona l'electricitat. De fa no sé quan. No? I això no ho hem replicat. No? Per tant, els singulars, la idea seria que n'és cap aquí. Òbviament, si després algú té un projecte de noves tecnologies, de crear una cooperativa per impactar en les noves tecnologies, amb els jocs, amb les APPs aquestes i tot plegat, doncs endavant, no? També. No? Però els singulars volien anar destinats a això, a donar exemple, a donar oportunitats a que les cooperatives puguin agafar espais, sobretot ens vens d'això. I m'hagués allargat més perquè jo crec que m'hagués agradat parlar dels riscos, no? Tenim riscos molt importants, tenim un risc que és l'economia col·laborativa que impacta directament amb això que us deia jo del tema del consum. L'economia col·laborativa ha sigut capaç de veure que realment canviar el sistema del consum dels consumidors, facilitant als consumidors l'accés als serveis genera molt de negoci. Això que nosaltres a Catalunya ja havíem vist amb les cooperatives de consum, amb les cooperatives agràries, que al voltant de les agràries es generava tot un tipus de consum, doncs això ho han agafat ells. I a més ens han agafat una mica, no ens han agafat el nom, gràcies a Déu, però intenten agafar-nos l'esperit i no. O sigui, pot ser una economia col·laborativa i que sigui absolutament capitalista, absolutament de rendiment de capital i res més. No? I aquest és un element que a nivell de govern ho han tomat economia i nosaltres hi participem, però són riscos. Però en tot cas, com que ja em sembla que em vaig allargant, si llavors hi ha preguntes i voleu parlar-ne, en podem parlar una mica més. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Josep. En Jordi Dia és el comissionat, també amb nom llarg, d'Economia Cooperativa Social i Solidària i Consum. Sí, teniu moltes competències, Ell més, consum. És expert en cooperativisme, d'estudis de ciències econòmiques, primer cicle a la Universitat de Barcelona i formació complementària en anàlisi i organització empresarial a ESADE, per cert. Ha estat director de desenvolupament i membre del comitè de direcció d'ARC, Corredoria d'Assegurances, president del Consell Rector i coordinador d'opcions de consum responsable, director adjunt del Departament d'Organització de l'asseguradora Banco Vitalicio i analista d'organització de Comercial Unions Assegurança. No cal. No. Per exemple, fundador i impulsor de la revista Nexe, quaderns d'autogestió i economia cooperativa des de 1996, i impulsor, juntament amb l'editorial Icària, Norman i la xarxa d'Economia Solidària de Catalunya, de l'edició de la col·lecció de llibres d'Economia Solidària des de l'any 2003 i el coautor de llibres com, per exemple, La dimensió cooperativa, Economia solidària i transformació social, Economia solidària per una Catalunya lliure. Jordi, endavant. Moltes gràcies. Gràcies d'haver vingut. A vosaltres per la invitació, si disculpeu. Me n'he adonat que el que porto per projecte, en lloc d'agafar el PowerPoint, he agafat el PDF, aleshores no sé com ho podré passar, però per aquí. Hauré de passar amb la rodeta, si és que arriba. Gràcies. Una qüestió prèvia que és imprescindible és que quan entomem responsabilitats polítiques respecte al sector de l'economia social i solidària tenim l'obligació de definir el nostre àmbit d'intervenció, independentment de que el propi procés de l'àmbit en el que ens volem dirigir, per al que desenvolupem acció, activitat, proposta d'acció política, estigui en el procés que està des d'un punt de vista d'articulació interna. Per tant, de què parlem des de l'Ajuntament de Barcelona quan parlem d'economia social i solidària? Parlem del tercer sector social, de les societats laborals, òbviament de les cooperatives, de les mutualitats, de l'economia comunitària i de l'economia col·laborativa del Procomú.
Entenem que ens hem de referir a aquest conjunt, a aquest univers ampli i divers, prenent en consideració el que porten de positiu a la construcció, de fet, real, immediata, tangible, d'una altra manera de fer empresa i fer economia. Per tant, independentment del procés dels diferents sectors que configuren aquest àmbit, en el sentit de construir articulacions úniques, en el sentit de sentir-se identificats sota una sola denominació, parèntesi ràpid, aquesta denominació llarga de les nostres responsabilitats polítiques, tant del govern del país com de l'Ajuntament de Barcelona, s'explica, s'entén, perquè el propi àmbit es reconeix en dificultat en relació a determinades denominacions. En qualsevol cas, nosaltres com a Ajuntament de Barcelona considerem que hi ha un mínim denominador comú que ens permet parlar d'economia social i solidària, que té a veure amb gestió democràtica i participativa, que té a veure amb gestió de caràcter socioeconòmic al servei dels interessos de les persones i que té a veure amb el desenvolupament d'activitat de caràcter econòmic atenent els equilibris, atenent la pertinença d'aquesta activitat a la comunitat. Per tant, això configura un mínim denominador comú. Abans de passar, de continuar, dues referències al món d'economia comunitària i economia col·laborativa del Procomú. Nosaltres considerem que aquesta altra manera d'entendre l'activitat empresarial, l'activitat econòmica en general, s'adiu a la idea de recuperar la noció del vell oikos, que coneixeu perfectament la gent que esteu aquí, la gestió de recursos al servei de la casa, per extensió al servei de la comunitat. I oposant aquesta concepció d'economia en un sentit ampli a la concepció de crematística que lamentablement, des del meu punt de vista, fa que es confongui l'activitat econòmica amb allò exclusivament que té a veure amb la generació de recurs de caràcter monetari. Per tant, es confon, des del meu punt de vista, economia i crematística. És per això que incorporem aquí la noció d'economia comunitària, en la mesura en què hi ha a la ciutat de Barcelona prop de 300 realitats que gestionen, que generen recursos per atendre necessitats. Bancs del temps, xarxes d'intercanvi, grups de criança, grups de consum agroecològic, etc. Per què incorporem aquí la referència a economia col·laborativa del Procomú? Compartim la preocupació del govern del país, que ens comentava en Josep Vidal, respecte a la preeminència quan es parla d'economia col·laborativa del que nosaltres considerem que és economia col·laborativa de caràcter extractiu. En quin sentit? En el sentit que no existeix en aquest tipus de pretesa economia col·laborativa cap control democràtic de les plataformes digitals que la fan possible. Per tant, nosaltres volem impulsar, estem impulsant també des de la nostra responsabilitat política l'economia col·laborativa del Procomú, que és aquella que es construeix de manera que assegura o crea condicions de control democràtic de les plataformes informàtiques i, el que és quasi més important, de control democràtic de les dades que en aquests moments s'estan utilitzant i comercialitzant per part d'aquestes dites empreses d'economia col·laborativa de caràcter extractiu i multinacional. Per tant, aquest és el nostre àmbit d'intervenció. Sí, més o menys. Quan vàrem arribar a l'Ajuntament de la ciutat de Barcelona, a governar l'Ajuntament de Barcelona, ens vam trobar que quan es parlava d'economia social se'n parlava en relació a un tipus de pràctiques de caràcter pal·liatiu o assistencialista. Economia social és aquell tipus d'economia que permet atendre les necessitats de col·lectius amb especials dificultats que no poden ser ateses des de pràctiques i des de lògiques de mercat convencional. Per tant, aquest no és el concepte sobre el que nosaltres estem desenvolupant la nostra acció política. Per poder desenvolupar una acció política que posi de relleu els valors declarats i els valors practicats d'aquesta altra manera d'entendre empresa i economia, necessàriament hem de contextualitzar l'acció política de foment d'impuls d'economia social i solidària en relació
a una política econòmica de caràcter general que n'hi diem política econòmica d'impuls a l'economia plural. I d'impuls a l'economia plural orientada sota la noció del que en diem sostenibilitat integral. Els projectes econòmics, els projectes de caràcter empresarial, des d'aquesta òptica, han de respondre a lògiques de sostenibilitat econòmica, a lògiques de sostenibilitat des d'un punt de vista individual i social i a lògiques, òbviament, de sostenibilitat ambiental i ecològica. Per tant, la política econòmica que impulsem des de l'Ajuntament està referenciada a aquesta manera d'entendre en relació a la sostenibilitat integral el que ha de ser l'activitat econòmica. I és a partir d'aquest plantejament que desenvolupem un conjunt d'accions en relació a l'empresa mercantil convencional, un conjunt d'accions respecte a l'economia social i solidària i un conjunt d'accions que prenen en consideració l'Ajuntament de la ciutat també com a agent econòmic. O sigui, només l'Ajuntament de Barcelona, pel que fa a compres, es gasta cada any 600 milions d'euros. Per tant, tenim un instrument de primera mà enormement potent per contribuir a fer avançar l'economia de la ciutat en relació a aquest compromís de sostenibilitat integral. Ens estem referint, a aquesta política econòmica, a l'àmbit de l'economia productiva, però considerem que no és possible ni la societat ni l'activitat econòmica sense prendre en consideració, sense visibilitzar també el que se'n diu economia reproductiva. Economia reproductiva associada fonamentalment al món de l'economia de les cures i associada des d'un punt de vista conceptual fonamentalment a les aportacions de les economies feministes. Per tant, no és possible, considerem, aquesta noció de sostenibilitat integral sense prendre en consideració tot el que té a veure amb l'economia reproductiva. De la mateixa manera que tampoc és possible desenvolupar des d'aquesta òptica activitat econòmica sense prendre en consideració l'entorn natural, la biosfera en un sentit més ampli, on desenvolupem aquesta activitat econòmica. Només per apuntar, pel que fa a l'empresa mercantil des d'aquest plantejament, el que fem és contribuir a reforçar el paper de la micro, petita i mitjana empresa de la ciutat, importantíssima, i sobretot entenent i compartint en bona part amb organitzacions ja de la petita i mitjana empresa de la ciutat, que és absolutament fonamental pel seu desenvolupament, per la seva pervivència, per la pervivència de la seva activitat econòmica, que s'orientin cada vegada més en relació a criteris de responsabilitat social empresarial, però no responsabilitat social empresarial des d'un punt de vista instrumental, sinó des d'un punt de vista efectiu, des d'un punt de vista de compromisos concrets. I en aquest sentit hi ha diferents instruments que permeten al món de la micro, petita i mitjana empresa avançar en aquest sentit, i un d'ells prou rellevant tot el que té a veure amb la proposta metodològica de l'economia del bé comú. Pel que fa a l'Ajuntament com a agent econòmic, estem treballant, s'ha presentat recentment, tot el dispositiu d'aplicació de clàusules socials i ambientals pel que fa a les licitacions de l'Ajuntament. Van orientades aquestes clàusules a afavorir una activitat econòmica desenvolupada per petita i mitjana empresa de caràcter mercantil convencional i també d'economia social i solidària que respongui a aquests criteris de sostenibilitat integral. Ens estem plantejant també anar implantant tots aquests dispositius a les empreses municipals i estem en procés de reflexió pel que fa a la municipalització o remunicipalització de serveis bàsics. L'aigua, entre ells. Plantejar-nos la municipalització del servei d'aigües en aquests moments, tenint en compte que hi ha contractes en vigència, significaria poder disposar només d'uns 500 milions d'euros, perquè, com us podeu imaginar, els contractes per aquest tipus de serveis estan perfectíssimament blindats. Però en qualsevol cas ens ho estem plantejant i ho estem treballant. Per tant, àmbit d'intervenció contextualitzada en un criteri de política d'impuls d'economia plural i que vol atendre d'una manera prioritària la minimització pel que fa a les desigualtats, pel que fa a la riquesa a la ciutat. Tenim en forma de C invertida, veieu les fletxes, comencem així i anem per la banda de mar, les zones més empobrides de la ciutat, en termes de renda disponible i en termes d'atur registrat. Per tant, és voluntat d'aquest govern contribuir des de fórmules també no només
d'Economia Social i Solidària a minimitzar aquestes problemàtiques. Això fa que les polítiques que desenvolupem des de l'Ajuntament es plantegin no diferenciant polítiques socials i polítiques econòmiques, sinó quan parlem de política econòmica d'impuls d'economia plural, parlem de polítiques socioeconòmiques. No es pot desagregar la problemàtica social tenint en compte les seves causes i un conjunt d'accions només de caràcter social que no atenguin a les condicions de les causes estructurals. Les causes estructurals són fonamentalment de caràcter econòmic. Hi ha un aspecte que remarquem des d'un punt de vista conceptual, és les polítiques econòmiques de caràcter progressista habitualment actuen des de criteris de política econòmica redistributiva, és a dir, per la via de fiscalitat, és a dir, al final del procés econòmic. Nosaltres considerem que aquesta política econòmica d'economia plural és el que se'n diu una política de caràcter predistributiu. En la mesura del possible, si podem intervenir minimitzant l'origen de les causes de la problemàtica de caràcter estructural, intentant influir en la construcció d'una altra economia que prengui la persona com a centre referencial i no la reproducció del diner pel diner, permeteu-me la simplicitat, no és demagògica en aquest cas, és simplement un recurs per explicar-me d'una forma molt ràpida. Per tant, política econòmica plural des de la triple sostenibilitat, una política de caràcter socioeconòmic i que vol ser de caràcter predistributiu. Tot el pla d'impuls que us esbossaré, que us en faré una síntesi en aquesta intervenció, és un pla d'impuls que el govern de la ciutat no ens l'hem inventat sol. No tindria cap sentit, des del que nosaltres entenem del nou, ara ja menys nou, govern de la ciutat, que han de ser polítiques de caràcter associades a criteris metodològics de coproducció, això vol dir codiagnòstic i coaplicació de les polítiques públiques, que això s'hagués fet al marge de la realitat existent. A la ciutat de Barcelona existeixen, segons l'informe que vàrem demanar i que ens van lliurar a començament del 2016, en aquests moments més de 4.800 empreses i entitats d'economia social i solidària. Aquestes més de 4.800 empreses i entitats generen 53.000 llocs de treball directe. Dins d'aquestes realitats hi ha, coincideixo absolutament amb el que ha plantejat el Josep Vidal, l'element nuclear referencial des d'un punt de vista de valors proposats, des d'un punt de vista de valors practicats, és el cooperativisme. Existim més de 500.000 de persones a la ciutat de Barcelona que formem part d'una o més cooperatives de consum. Existeixen més de 113.000 persones que són mutualistes i més de 100.000 persones voluntàries que donen vida, que permeten el desenvolupament d'activitat fonamentalment en relació al tercer sector social. Això, en termes de paràmetres convencionals, avui no ens hi podrem entretenir, de paràmetres convencionals a l'hora de valorar la importància econòmica, significa el 7% del producte interior brut de la ciutat i el 7% de l'ocupació de la ciutat. I hi ha una estimació de volum d'activitat econòmica, de volum de facturació agregada, insisteixo, és una estimació d'una mica més de 3.500 milions d'euros. Per tant, això serien les dades d'aquest sector d'economia social i solidària. Quan nosaltres afirmem que existeix, no només és desitjable, sinó que existeix una altra manera de fer economia, a la ciutat de Barcelona, la ciutat de Barcelona és un exemple viu en aquest sentit. Tot aquest procés de recollida de necessitats del sector ha begut de diferents fonts, de diferents dinàmiques. Les aportacions prèvies durant la pròpia campanya de les eleccions municipals de les federacions de cooperatives, de la Confederació de Cooperatives, de la xarxa d'economia solidària, de la taula del tercer sector social, estan incorporades
Hem desenvolupat durant aquest darrer any aproximadament unes 150 reunions diverses amb tot el sector, amb les estructures referents, representatives, amb realitats concretes, amb projectes concrets, aproximadament unes 150 reunions, i n'hem extret un conjunt de necessitats, les necessitats més remarcades, més plantejades. Dins d'aquest procés d'elaboració tenim àmbits concrets del món de l'economia col·laborativa del Procomú, els àmbits de l'economia social i solidària en aquest sentit ampli que us plantejava, àrees del propi Ajuntament de Barcelona, tot el dispositiu de participació ciutadana que ha anat associat fonamentalment a cicles de xerrades organitzats des del comissionat, on han participat més de 400 persones, i associat també tot el dispositiu participatiu del Pla d'Acció Municipal de la ciutat. Els objectius generals del Pla d'Impuls, dues grans potes referencials, la promoció i el reforç. Promoció de què? Ens sembla imprescindible, des de la nostra voluntat de fer visible que hi ha una altra manera de fer empresa, que hi ha una altra manera de fer economia, promoció d'aquesta altra manera de fer empresa i de fer economia. Ens agrada parlar, i sobretot a la gent que venim del sector cooperatiu, com és el meu cas, abans la Maite s'ha referit a la meva pertinença a algunes cooperatives, temps era temps, ja fa més de 30 anys, una mica després que la Maite fos professora d'economia meva, quan jo feia el curs d'orientació universitària, ha estat una retrobada inesperada uns anys després. Ara m'he perdut amb el fil aquest, però no, ho recupero ràpid. La importància de fer evident que ja existeixen unes pràctiques que ens diuen que hi ha una altra manera de fer empresa i economia. Una altra manera de fer empresa i economia on les qüestions habituals relatives a la generació d'excedent, a la generació de benefici, es veuen clarament modificades. Si tenim un moment en el debat que puguem fer, hi entrarem una mica més detall. En tot cas, la importància de promoure, de fer visible que hi ha aquesta altra manera de fer empresa i economia i, per tant, anant molt més enllà de la informació habitual del que en podríem dir els espais més o menys assalmonats dels mitjans escrits o audiovisuals. Associat també a la promoció, l'impuls de nous projectes. Un impuls de nous projectes que té, i en aquest sentit coincidim també, com amb d'altres coses amb la Direcció General de Cooperatives, amb l'impuls associat a la creació d'ocupació de qualitat. I quan parlem d'ocupació de qualitat des de l'economia social i solidària, no ens estem referint només a la creació d'ocupació sense més. Lamentablement, la situació de crisi sistèmica en la que estem, des del meu punt de vista, està portant a situacions on el sol fet de crear ocupació, encara que sigui precària, encara que no tingui continuïtat, ja seria suficient. Nosaltres, des de l'economia social i solidària, com s'ha dit, considerem que l'ocupació és de major qualitat, tant en termes de continuïtat d'ocupació, com en termes de remuneració més justa, com en termes de qualitat democràtica pel que fa al dispositiu participatiu, com en termes també de qualitat relacional. Dit això, el món de l'economia social i solidària, com us podeu imaginar, no és una bassa d'oli on no hi hagi problemes i no hi hagi dificultats d'alta complexitat també. Però en qualsevol cas, en termes comparatius, el tipus d'ocupació que es crea, que es pot crear en el món de l'economia social i solidària, és comparativament de major qualitat. Per tant, promoció del model, promoció de noves iniciatives que creïn ocupació. I després, igualment fonamental, tenint en compte que existeixen aquestes quasi 5.000 empreses i entitats a la ciutat de Barcelona, el que té a veure amb el reforçament d'allò que ja existeix. Hem de reforçar, hem de contribuir en la millora de la viabilitat socioeconòmica d'allò que ja existeix. No és casual que parli de viabilitat socioeconòmica. Som del parer, des del govern de la ciutat, que el reforçament, la millora de potencial pel que fa a la continuïtat d'aquestes realitats d'economia social i solidària fa imprescindible que els valors que defineixen economia social i solidària siguin duts a la pràctica. I és per això que parlem de pràctiques de caràcter socioeconòmic, de pràctiques de caràcter socioempresarial.
El nostre pla d'impuls d'economia social i solidària, que el vam presentar aquest dilluns, pràcticament esteu estrenant aquestes diapositives. Hi ha algú que ja els heu vist 2 vegades pel cap baix, però en fi, gràcies per haver vingut. Es desplega en 6 línies de treball, 31 actuacions i 124 accions. Les línies de treball que deriven d'aquests 2 grans elements referencials, que són promoció i reforç, tenen a veure amb acompanyament i formació, amb finançament, amb promoció de la intercooperació, facilitació i impuls de la comunicació, facilitació i impuls d'equipaments i recursos i d'una manera molt important tot allò que té a veure pel que fa a aquest conjunt d'accions en relació a la seva dimensió de caràcter territorial i l'acció comunitària que en alguns casos hi va associada. Només per referir-me, no patiu que no faré una explicació en detall de les 124 accions que tenim previstes. Referiré algun dels aspectes més rellevants. Pel que fa a acompanyament i formació, és absolutament imprescindible, tant pel que fa a la creació de noves iniciatives com pel que fa al reforçament de nous projectes, i s'hi referia abans el Josep també, la necessitat de treballar conceptes i criteris de caràcter socioempresarial, de caràcter de gestió socioempresarial que siguin adequats a la realitat de l'economia social i solidària. Per tant, en aquest sentit, necessitem avançar i molt en relació a perfilar recursos de caràcter formatiu adequats a aquestes realitats. I en aquest sentit estem fent una feina molt important a l'Agència de Desenvolupament Socioeconòmic de la Ciutat de Barcelona, que és Barcelona Activa. Les lògiques de funcionament fins ara de moltes agències de desenvolupament econòmic vinculades als municipis, a governs municipals, o agències o àmbits de desenvolupament econòmic associats a les polítiques econòmiques del govern, de la Generalitat en aquest cas, han tingut, des del meu punt de vista, massa a veure amb una noció convencional del que té a veure amb desenvolupament econòmic, associat, en el cas de Barcelona, pràcticament el mantra de la competitivitat i el mantra de l'impuls de la marca Barcelona a nivell internacional. Després, si teniu ganes, podré comentar una mica més de precisió aquesta crítica. Aquests aspectes en relació només a la competitivitat o a la marca de Barcelona com a element referencial de les polítiques econòmiques, o permeteu-me també un cert papenatisme de caràcter tecnològic, reduint la innovació a la disrupció tecnològica exclusivament, ens sembla claríssimament insuficients. Per tant, tots aquests dispositius d'acompanyament i formació pretenen, i això és un procés lent, incorporar tots aquests elements de caràcter diferencial. No es pot contribuir a construir una altra economia si els elements referencials d'allò que s'entén habitualment per economia no es posen en qüestió. I nosaltres afirmem aquí al costat és que fins i tot els està posant en qüestió la pròpia empresa convencional. Per tant, convé que nosaltres des de l'economia social i solidària no fem una mena de seguidisme en relació a la manera d'entendre la gestió, la manera d'entendre l'empresa. Les qüestions relatives a finançament. Volem contribuir a establir un vincle entre el sistema de finances ètiques i el crèdit cooperatiu en el món de l'economia social i solidària. I en aquest sentit estem desplegant 2 tipus d'accions. La primera és que l'Ajuntament de Barcelona actuï en conseqüència i que, per tant, incorpori en el seu catàleg de proveïdors del sistema financer el món de les finances ètiques. I en aquest sentit ja hem decidit i s'està posant en marxa que una part de l'excedent de tresoreria, fins a un màxim de 50 milions d'euros, estigui dipositat al sistema de finances ètiques. I això serà un camí progressiu perquè el propi sistema de finances ètiques ha de poder absorbir aquests recursos. I després el que estem fent també són unes línies de col·laboració amb el sistema de finances ètiques i el crèdit cooperatiu que permetin un millor accés de les empreses i entitats a les seves necessitats de finançament. I sobretot en relació a aquells projectes que des d'una òptica
de lectura de risc del sistema financer podrien tenir més risc que no pas altres projectes. A mi m'agrada recordar quan vam començar el nostre projecte cooperatiu que entitats financeres com el Banco de Santander posaven moltes dificultats a operacions de crèdit a empreses cooperatives perquè consideraven, i és cert, que les empreses cooperatives eren empreses de capital variable. I per tant, des d'un punt de vista de gestió de risc, això era un plus de risc addicional que la realitat desmenteix absolutament. Però en qualsevol cas, serveixi sempre, no sé si us passa a vosaltres, quan dius segons què, et venen vivències concretes que tu has viscut petit com a soci d'una cooperativa i aleshores és com si passessis comptes d'alguna manera, en aquest cas amb el Banc de Santander. Està tremolant el Banc de Santander, ara que m'està sentint a mi dient això, ja li trontollen els fonaments, com us podeu imaginar, però com a mínim jo em quedo amb la satisfacció d'haver-ho compartit amb vosaltres. Tots els elements que tenen a veure amb intercooperació. La immensíssima majoria d'empreses i entitats, hi ha excepcions, de l'economia social i solidària són micros o petites. Això fa que sigui imprescindible per poder operar en el mercat, tot i que l'operativa en el mercat ha de respondre, entenem també, a criteris de creació de mercat social, ara m'explicaré, és absolutament imprescindible la intercooperació. De què parlem quan ens referim a mercat social? És conegut, i hi ha un darrer informe de Forètica publicat el 2015, que pràcticament el 60% de la població està disposada a comprar amb igualtat de preu o fins i tot amb un preu una mica més car productes o serveis que prenguin en consideració les condicions socials i ecològiques de la producció d'aquests productes i serveis. Per tant, quan nosaltres estem parlant que tenim una oportunitat des de l'economia social i solidària en relació a l'estratègia de construcció de mercat social, ho diem en el sentit que hi ha un potencial de mercat que està a l'espera que hi hagi una oferta de producte o servei plantejat amb aquests criteris. L'economia social i solidària, sobretot aquella que desenvolupa d'una manera conscient, explícita i estratègica els seus valors des del punt de vista pràctic, té una grandíssima oportunitat aquí. Per tant, fomentar els grups empresarials cooperatius, fomentar la intercooperació, UTES, fomentar també, i és un altre tipus d'intercooperació que és fonamental, tot el que té a veure amb reforçament de les estructures referents d'aquest sector. No existiria o existiria molt menys aquest sector si no existissin federacions de cooperatives, si no existissin xarxes d'economia solidària com existeixen. Per tant, és absolutament imprescindible contribuir al reforçament també d'aquest tipus d'entitat, interpel·lant-les, però, en relació al necessari procés d'integració operativa, en relació al necessari procés que minimitzi els riscos del xiringuito, coses d'aquest tipus. Però és important també aquesta línia. Tot el que té a veure amb comunicació. Hi ha estudis que demostren que els mitjans de comunicació que parlen d'economia habitualment parlen sempre de les mateixes 150 o 200 empreses. La presència en general de la micro, petita i mitjana empresa del país, no només d'economia social i solidària, és molt residual. Per tant, hem d'aconseguir que en relació als mitjans generals tenir una major presència mediàtica. Hem d'aconseguir també que els instruments dels que disposa el propi sector es puguin consolidar. Primer per reforçar cadascun dels sectors que formen part d'aquest àmbit i per reforçar també els dispositius de coneixement mutu entre les diferents realitats. Pel que fa a equipaments i recursos, un ajuntament com el de la ciutat de Barcelona disposa de recursos importants que poden posar-se a disposició de l'enfortiment de l'economia social i solidària. Permeteu-me aquí destacar-ne 3-4 en aquests moments, que són els que denominem projectes emblemàtics que volem desenvolupar durant aquest mandat. Un primer que serà de gestió municipal,
serà el Centre d'Innovació Socioeconòmica que desenvoluparem de la mà de Barcelona Activa a la instal·lació de l'actual Consorci Alfar. Això preveiem que estarà en marxa durant l'any 2017. Donem suport també a un projecte nascut de base territorial i cooperativa, que és el projecte Coopolis, que és un projecte de divulgació i impuls d'economia social i solidària establert, pensat, imaginat en termes de gestió comunitària cooperativa. Donem suport també al Hub de la Bicicleta aquí a Barcelona, que és un projecte de la cooperativa Biciclot, orientada a fomentar i impulsar la mobilitat sostenible a partir d'una cessió via conveni d'un espai municipal que s'està rehabilitant en aquests moments. I donem suport també amb la idea que pugui ser el punt de partida del que denominem Eix Muntanya d'Economia Social i Solidària a un projecte d'inserció social que desenvolupa la cooperativa L'Olivera a la masia de Can Calopa a Collserola. En darrer punt, la importància de tot el que té a veure amb territorialització i acció comunitària. Importància en un doble sentit. No és possible desenvolupar una política econòmica de les característiques que us he apuntat si no ens plantegem un criteri de desenvolupament territorial de caràcter integral. Què vol dir de caràcter integral? Vol dir que la intervenció com a poder públic en un territori determinat s'ha de fer d'una manera coordinada. Per això parlàvem de polítiques de caràcter socioeconòmic. De manera coordinada en relació a dispositius i accions que millorin la qualitat de vida de les persones del territori, cultura, salut, etc. En dispositius que millorin la qualitat des d'un punt de vista de participació democràtica d'aquestes persones en relació a l'establiment, a la gestió i seguiment de les seves necessitats. Disponibilitat, com us deia en el punt anterior, de recurs públic disponible en el territori. I també un criteri d'activació de desenvolupament econòmic de caràcter endogen i autocentrat. És a dir, el desenvolupament territorial orientat en termes, lamentablement, com s'ha entès o s'entén encara en molts casos, de desenvolupament econòmic local associat a criteris de competitivitat, no és útil per optimitzar o per atendre les necessitats del territori. Per tant, la territorialització i l'acció comunitària en relació a un model de desenvolupament territorial i en relació també a potenciar tots els dispositius d'autoorganització de base comunitària que creen recursos per atendre necessitats. Em referia al començament a la importància dels bancs del temps, de xarxes d'intercanvi, etc. Atenció a un aspecte. Vosaltres coneixeu segur, fins i tot millor que jo, millor que nosaltres, tot el que té a veure amb les polítiques d'ocupació. Avui en dia no és possible, ens sembla, plantejar-nos polítiques d'ocupació única i exclusivament orientades a poder disposar d'un lloc de treball. Aquí hi hem d'incorporar també elements relacionals a l'impuls de les rendes bàsiques, hem d'incorporar també elements orientats a l'autoproducció i a l'autoconsum. I en aquest sentit el món de les economies comunitàries pot jugar un paper. Per acabar, referir-me al pressupost que tenim previst. Tenim previst fins a final de mandat un pressupost pel que fa a despesa corrent de 16 milions d'euros i un pressupost d'inversions de 8 milions i mig d'euros. Per tant, el recurs públic que preveiem poder utilitzar a l'Ajuntament de Barcelona en relació al Pla d'Impuls d'Economia Social i Solidària és de quasi 24 milions 600 mil euros. En qualsevol cas, moltes gràcies per la vostra atenció i la vostra disposició ara i fora d'aquí pel que convingui a l'Ajuntament i això, res més. Moltes gràcies. Jo, abans de passar, que és la part més important, les vostres preguntes i el debat que volia comentar-te, per exemple, el Col·legi d'Economistes va signar un conveni amb Aracop. I Aracop ha vingut aquí a explicar a vegades el sistema ja funcionar, etc. I això per una banda. Per una altra, heu tret tots dos el tema de la formació.
El grup, que em sembla que abans explicava, és un grup nou, que funciona fa poc temps, però que sí ja ens hem plantejat la necessitat que des d'aquí, que tenim unes certes estructures i podem fer un cert suport, i per exemple el col·legi té una certa fama amb els temes de formació, no? Doncs, des del grup volíem també col·laborar de la manera que creieu oportuna, no? En fer alguns tipus d'acords o convenis per fer formació en aquest àmbit, en l'àmbit de l'economia social. A demanda i pensant en què és el que convingui en cada moment i a cada un d'aquests sectors tan, diguéssim, diversificats o no, que però per almenys en quant al títol una mica diversificats, que poder des d'aquí, des del col·legi, això podríem fer-ho i encantats. És un dels plantejaments que s'han fet des del grup. Penso que és una de les maneres que també podem donar, per una banda, ajut i formació i suport, i per una altra, visibilitat, difusió des de les estructures que una entitat com aquesta té, i que nosaltres pensem des del grup que el que tenim que fer és aprofitar-les, amb el sentit aquest de l'altra economia que té molta menys visibilitat i difusió que la, diguem-ne, tradicional o mercantil. Passem la paraula a vosaltres. Abans, perdona, agraïu-vos el que hagueu vingut i la veritat és que en aquest cas crec que els dos esteu en una línia molt complementària, no? Sí. Que sí? Ens discutim molt poc. Sí. Gràcies per tot el que ens heu explicat. El que volia comentar, que tu has començat, diu, el cooperativisme perquè tenim una llei, etc. Però després has parlat d'una cooperativa de 1886, no? Em sembla que has dit? Sí, 1868. No hi havia llei. Però hi havia cooperatives, perquè el cooperativisme i l'economia social en general es basa en uns principis que són els principis cooperatius internacionals. I això, vull dir, es pot aplicar a totes les empreses i a tota l'economia sense la necessitat de fórmules jurídiques concretes. Aleshores, vull dir, ens trobem amb un problema amb el que vosaltres parlàveu, no amb un, dos. Primer, que políticament, vull dir, això de les votacions, que al final no saps si és democràcia o dictadures de les majories, o el que sigui, et trobes amb un problema, perquè si mires els principis cooperatius, perquè hi hagi democràcia tens d'estudiar-ho bé i tens d'implantar-te bé, no tens d'anar allà a votar, i en les estructures administratives que ens dotem ens passa el mateix, i a més va per períodes, amb el que els períodes cal buscar resultats, i tots dos heu parlat del que hi havia i del que ara fareu i del que fareu en 18 mesos i a l'altre en 3 anys, i allò de mirar al llarg termini, que és un dels elements també bàsics de l'economia social, que és, com anirem fent la societat per la nostra espècie d'aquí 30 o 40 generacions, que és bàsic, ens costa més per aquesta raó. Aleshores, una de les coses que és important també de la transformació de la societat, que com tu deies, m'agradaria que tots ho siguéssim, però som un sector. Ara som un sector. Per ser majoritaris, el que podem fer és anar introduint participació del treballador dintre de l'empresa. Vull dir que el capital humà, que és el més important en una empresa, perquè l'altre, els sistemes de finançació, te'ls trobes per on vols,
Vull dir, però el capital humà, que és el més important, vull dir que comenci a participar, que hi hagi empreses participatives, vull dir, buscar que les empreses convencionals, que deia el Jordi, vull dir, es converteixin en empreses participatives. Quan dèieu, es parlen de 100, 200 empreses i totes les petites no es parlen, no? Vull dir, les societats limitades, la majoria de gent, vull dir, són de 2 socis i aquests 2 socis treballen allà i la gent que tenen, com que són petites, vull dir, tenen una certa participació, el que passa que no està regulada. Amb les altres empreses, vull dir, el que tindrien de buscar és com es pot fer que el treballador o participi amb el capital monetari o participi, vull dir, amb la gestió de l'empresa o participi, vull dir, amb el control de la gestió de l'empresa. Vull dir, i si pot ser, en les 3 coses, i aleshores, vull dir, ens trobem amb una empresa d'economia social. Vull dir, aquesta és una reflexió per plantejar. D'acord, és a dir, és veritat que a Catalunya la petita i mitjana empresa és la que és la més preeminent i probablement moltes de les empreses que tenim avui dia, que són societats limitades, tenen conductes o sistemes organitzatius, diguem-ne així, no formals, en què la participació ja existeix, no? Però jo no ho veig exactament així, això que comenta. Bàsicament, jo també tenia, a la direcció general, quan vaig començar, hi tenia la responsabilitat social empresarial. I vaig proposar que se la quedés un altre director general. Coses estranyes, perquè em van dir, com pot ser que no vulguis alguna cosa? Per què? Per 2 raons. Una primera perquè la responsabilitat social empresarial està bé, m'agrada molt com ho ha posat en Jordi Via aquí, però el que ens trobem sovint és que la responsabilitat social empresarial està bàsicament en el màrqueting. No la trobem en l'àmbit organitzatiu a recursos humans, o si està a recursos humans és perquè compleixi el 2% de la LISMI i ja està, que no és responsabilitat social, que és llei. I encara millor hauria d'estar a la direcció general. Però després hi havia un altre element, i llavors quan dic un altre director general jo vaig ser molt conscient a qui li proposava, que era la Direcció General de Relacions Laborals. Per què? Perquè les relacions laborals treballa l'equitat laboral, els convenis laborals, i des de la meva perspectiva una de les mancances que tenia la responsabilitat social en aquests moments era la interna, la responsabilitat del clima laboral, de la bretxa salarial, de les distàncies entre salaris, dels drets laborals, i per tant posar la responsabilitat social sota el marc de la Direcció General de Relacions Laborals la situava molt clarament a nivell de govern cap on la volíem dirigir. En canvi, si la posàvem en economia social, estàvem fent una cosa que tu ens has comentat, que deies, fem un primer pas que l'empresa d'economia social sigui primer participativa. Jo crec que aigualir, no sé què em passarà en el meu govern, jo ho lluito i llavors veurem, perquè aquí hi ha diferents forces i de maneres de veure-ho, però si des del propi sector aigualim directament la governança democràtica, l'apoderament dels treballadors en el capital, això, els altres ja ens ho igualaran abans. Després, si nosaltres ja partim d'això, ja ens hi tirarem més enrere. Després hi ha un altre element, que és que, i que m'agrada molt, ojalà poguéssim anar per aquí, que és aquesta part de dir, escolta'm, no cal que formalitzem normativa, el fet que les persones s'autogestionin ja està bé i tal, però l'anàlisi que fem nosaltres, i potser ens equivoquem, però l'anàlisi és que estem sent atacats, i ho dic així molt malament, atacats per l'empresa convencional, jo solo referir-me a l'empresa capitalista, però és igual, diré convencional, per quedar-se els valors o per quedar-se el màrqueting de l'empresa social. I posaré 2 exemples molt clars. Els centres especials de treball. Els centres especials de treball són serveis
empreses de l'economia social inicialment, quan van néixer a Catalunya, que han de tenir un 70% de persones amb discapacitat contractades. Tothom donava per fet que eren sense ànim de lucre, amb objectius socials, que tenien una vocació comunitària molt important, Bueno, es fa una llei d'economia social espanyola, abans de la llei ja passava, i apareixen grans grups multinacionals que es fiquen en aquest àmbit i estan canviant el mapa dels centres especials de treball. I ells mateixos s'anomenen economia social. A mi venen a veure i diuen, és que nosaltres som economia social. I quan mires la llei dius sí, perquè allà posa centres especials de treball. És veritat que també la llei diu que han de complir uns certs requeriments i tal, però com que ho diu així però no ho reglamenta i tal, no sé què, ells són centres. I llavors l'altre és les clàusules socials. Les clàusules socials, jo sempre explico, és veritat que hi ha una part de reserva. Hi ha una part de reserva de mercat social per empreses socials o per economia o tercer sector, diguem-li com vulguem. Però les clàusules socials, que em sembla bé, les clàusules socials afecten a les persones, no a les empreses. I llavors poden passar casos que han passat que grans empreses multinacionals compleixin aquelles clàusules socials de contractació a persones. Més bé, a vegades, fins i tot, que empresa social. Per tant, no és que estiguem en un àmbit que no interessa l'economia social, que no es vegin els valors de l'economia social, al contrari. Hi ha un sector d'empresa, d'empresa multinacional, i no em preocupa tant els dos emprenedors que han muntat una SL, que tenen una botiga, aquests no em preocupen tant. Jo la resposta sempre dic, home, si fan, que es facin cooperativa, tu, si ja ho fan, que facin cooperativa, però no, perquè encara el valor del capital el tenim implementat aquí en aquest país, per tant hem de fer una feina una mica més. No, però estem anant a la contra, és a dir, tu pots construir quan aquell valor, ho dic així molt malament, és un valor nou, que el capitalisme encara no te l'ha comprat, no, però és que ara, no sé si és que els agraden els valors, però el que sí que han vist és que Europa hi destina molts de milions. I per tant, l'única manera que té el país per fer això és normativitzar, per protegir. Des de la nostra perspectiva, potser ens equivoquem, és veritat, potser acabes tallant una mica les ales dels emprenedors, les idees, la innovació, però veiem molt més riscos en no fer-ho, si ho aconseguim, perquè tot això té un procés de negociació amb sectors que també els hi afecta, això també passa en l'àmbit de la salut, no? És un sector hiperprivatitzat, l'àmbit de la salut. Tenim algunes entitats que són d'economia social, però en tenim d'altres que no, llavors els serveis a les persones estem d'acord que les han de fer les empreses socials, sí, però elles ja mateix... Llavors, tot això té un àmbit de treball, però no crec que ens puguem permetre el luxe de no marcar, de no posar, és difícil, de no posar tanques al camp, l'hem de posar. I aquesta part és el que, jo sempre dic, la part que ens toca al govern de la Generalitat és la part desagradable o menys visible, perquè és la part de donar les eines als municipis perquè puguin realment fer el que fa molt bé l'Ajuntament de Barcelona, en aquest cas, amb això. Perquè nosaltres, si ens creiem, l'economia social és territorial, és la concertació territorial que deia abans, per això nosaltres l'estratègia és de destinar-ho a la gent que és qui ho ha de fer. El govern de la Generalitat això no ho podria fer. No sé si m'he enrotllat molt i he contestat una mica el que deies, però és una mica la visió. No sé per què remeno el... Sí, no? Pobra criatura. A mi em sembla important i positiu que en el món de l'empresa mercantil s'avanci en relació a la participació i a la qualitat democràtica des d'un punt de vista de participació. Per això parlem, he tornat a posar la diapositiva de política econòmica d'economia plural. És important. Ara, una empresa mercantil és una empresa de capital. És a dir, l'eix nuclear de governança el determina el capital. I les empreses d'economia social i solidària, l'eix que determina la governança és la persona i allò que cooperativitza la persona. Per tant, el model és absolutament diferent. En relació a una política econòmica pública de curt mig termini, hem d'impulsar l'economia plural
fent que l'economia social i solidària surti d'aquesta percepció de subsector de l'economia mercantil convencional. Per tant, impulsant en relació a l'empresa mercantil, tot això que tu apuntes, absolutament d'acord. Ara, l'empresa mercantil, per molt avançada que estigui, en la mesura en què és empresa de capital i que la seva governança s'articula des de la propietat del capital, mai serà una empresa d'economia social i solidària. Dit això, no m'hi he referit abans, veieu aquest asterisc que tenim aquí, és un asterisc que està en la intersecció que descriu una potencial col·laboració entre l'empresa mercantil que fa avenços en aquest sentit, l'economia social i solidària, i el propi Ajuntament, per exemple, des de l'aplicació de les seves clàusules socials. Des d'aquesta confluència, en aquesta intersecció, podem anar avançant en relació al que en diem empresa ciutadana. És a dir, a les persones a tall individual se'ns interpel·la pel que fa a la nostra responsabilitat social i ambiental, i resulta que aquest nivell d'interpel·lació i d'exigència pel que fa a les empreses o és molt feble o desapareix. No. Des de polítiques públiques de caràcter progressista, que pot ser de caràcter que descriu la necessitat d'un capitalisme més decent, que descriu la necessitat d'imaginar un postcapitalisme o directament que descriu la necessitat de formular-te en termes anticapitalistes, aquí hi ha un llarg recorregut a fer conjunt. I aquest llarg recorregut ens ha de portar a impulsar l'empresa ciutadana, en la terminologia que nosaltres no és un invent del govern de la ciutat de Barcelona. Aquest és un concepte que existeix des de fa més de 25 anys, que va néixer a França i aquestes coses. Per tant, absolutament d'acord amb el que planteges, però no tant amb la idea de que esdevinguin economia social i solidària, sinó que esdevinguin que l'economia social i solidària deixi de ser percebuda com un subsector marginal dins del món empresarial i econòmic convencional. Alguna cosa més? Bé, doncs tancarem. Ja sabeu que... Aquesta noia vol parlar. Sí? Bona nit. M'agradaria que expliquessis una mica més el que has explicat sobre el FAR, sobre aquesta iniciativa, m'ha semblat molt interessant, i quina part deixa de fer Barcelona Activa o de quina forma recolza Barcelona Activa i què és Coopolis, perquè tampoc m'ha quedat clar. Sí. El FAR i Coopolis seran dos centres a la ciutat de Barcelona de difusió i impuls d'economia social i solidària. Hi ha dues diferències, una és de governança i l'altra de continguts. Pel que fa a governança, el FAR estarà gestionat per l'Ajuntament via Barcelona Activa, serà un centre més de Barcelona Activa, i Coopolis estarà gestionat per un projecte de caràcter cooperatiu comunitari. Inicialment el projecte de Coopolis està formulat per dues cooperatives, la COL i la Ciutat Invisible de Sants, però estan en un procés d'evolució, formulació del projecte Coopolis. Té el recolzament de l'Ajuntament, perquè l'Ajuntament entoma dins d'aquesta política d'inversions la rehabilitació de la nau de Can Batlló on estarà aquest projecte. Per tant, un és un projecte, diguem-ne, poder públic, i l'altre és un projecte comunitari de gestió comunitària cooperativa. Pel que fa a continguts, el FAR es formula en termes de centre de referència d'innovació socioeconòmica. Vol dir que, a més d'impuls d'economia social i solidària, tindrà també hostatjats projectes que tinguin a veure amb innovació social, amb emprenedoria social col·lectiva, en projectes, està la Barceloneta, el FAR, que tinguin a veure amb activitats relacionades amb el mar, per exemple. I la idea és que el FAR pugui ser un laboratori pel que fa al contrast i validació de nous continguts de tot tipus en relació a l'economia social i solidària. De manera que es puguin transferir, hi haurà una dinàmica de col·laboració directa amb Coopolis, que es puguin transferir els aprenentatges a partir d'aquest laboratori de continguts a les propostes formatives que desenvolupi Coopolis.
Pel que fa a la incubació de projectes, Coopolis serà un àmbit claríssimament d'incubació de nous projectes i des de l'òptica i la lectura de Barcelona Activa, en el FAR farem més acompanyament al que en podríem dir preprojectes. És a dir, la idea és que des d'una bona coordinació entre el FAR i Coopolis, mantenint aquests dos criteris de gestió diferenciada, doncs hi hagi complementarietat pel que fa al desenvolupament d'activitats. Molt en resum, la cosa va per aquí. Penseu que dels 8 milions del pressupost d'inversió, 5 milions van a la rehabilitació de la nau on previsiblement estarà Coopolis si acabem de tancar amb la Generalitat la compra de la nau, perquè la Generalitat ens està demanant l'oro i el moro i aleshores ho arreglarem ràpid, però en qualsevol cas estem en procés de negociació. Serà un espai de 4.000 metres quadrats a Can Batlló. I el FAR és un espai, ara vaig a memòria, però aproximadament no arriba als 2.000 metres. Hi ha una qüestió de fons que ens interessa moltíssim, i és que ens sembla que des de les polítiques públiques el que hem d'aconseguir és que el sector, el dia que nosaltres ja no hi siguem com a responsables polítics, que això un dia passarà, no sabem si serà d'aquí 2 mesos perquè hi ha una moció de confiança o d'aquí 20 anys, ja veurem què passa. Diem que el món de l'esquerra plural a l'Ajuntament de Barcelona té comportaments discutibles, però en fi, el que volem és que el sector del nostre pas, des de la nostra acció, des de la nostra intervenció política, es vegi reforçat d'una manera autònoma. L'última, sisplau, sabeu que una de les habituals idees que tenim és cloure a 2:15. Aquesta vegada no col·loguem a 2:15, per això tindríem que ser una mica ràpids, si per favor, la darrera. Gràcies. Sols serà, si poguera, Jordi, concretar quins són els criteris d'economia social i solidària, estendre un poc els criteris, i una pregunta concreta, si una SL també pot ser economia social i solidària. Comencem per aquest darrer aspecte. A nosaltres ens sembla més rellevant la pràctica que la persona jurídica. Per tant, ens trobem, per exemple, que dins de la xarxa d'economia solidària de Catalunya hi ha societats limitades. Ara tenen una pràctica contrastada perquè, per exemple, fan el balanç social de la xarxa d'economia solidària. Tot i que formalment siguin mercantils, si la seva pràctica està suficientment contrastada, doncs les podem considerar des de la seva pràctica, no des de la seva persona jurídica, economia social i solidària. Deixem-ho dir d'una altra manera. A vegades hi ha més cooperativisme fora del cooperativisme que dins. El Melcior ho coneix perfectament, que fa més de 30 anys com jo que voltem amb totes aquestes coses. Això ho podem dir en petit comitè, però això passa. Elements referencials: gestió democràtica i participativa, prestació de l'activitat orientada al servei de les persones en el sentit ampli, dins i fora del propi projecte, i responsables i corresponsables pel que fa a la comunitat de la que formen part. Aquests són 3 elements referencials que ens ajuden que ens ajuden a descriure aquest marc referencial ampli de l'economia social i solidària. Una petita cosa d'això, ja sé que no m'has preguntat, però el problema d'això que diu en Jordi, i a mi estic absolutament d'acord i ho sap, és que qui ho valida? La reflexió que ens hem de fer al final és molt bé. Ella diu, hi ha pràctiques, qui ho valida? Sí, el balanç de la XES està bé, però la XES no representa a tothom, ni és el país ni és consensuat. Per tant, això està bé, el que passa que hi haurà un moment que s'haurà de... perquè si no la validació sempre és subjectiva, i en el cas nostre, política. I avui és vàlid i demà no, si no s'ha consensuat. En el cas de l'instrument balanç social de la XES
està transcendint la pròpia xarxa d'economia solidària, jo diria afortunadament, i un bon nivell de desenvolupament, i arribant a acords amb món associatiu d'economia social i solidària, però com diu el Josep, és imprescindible poder-nos referenciar a valoracions de caràcter objectiu, perquè si no tenim un problema important des del punt de vista de disponibilitat d'informació estadística, disponibilitat d'informació suficient, contrastada en relació a balanç social. Per això li donem importància no només al balanç social de la xarxa d'economia solidària, sinó al balanç social de l'economia del bé comú, amb metodologies d'impacte social, d'inversió de recurs públic com l'ESROI. Hi ha unes quantes metodologies que estan sent útils en aquest sentit. Disculpeu, que també m'allargo. Moltíssimes gràcies per haver assistit, espero que us hagi interessat. Bona nit, gràcies Josep, gràcies Jordi, fins a propera.